Treballem en un lloc obert a tothom. 24 hores al dia. Tots els dies de l'any. No és una feina fàcil. Ens obliga a donar el màxim sempre com el primer dia. Quan ens pregunten per què ho fem, tenim mil respostes. I tu, per què ho fas? Perquè podem millorar la vida de les persones. Perquè aquí no ens rendim mai. Perquè junts anem més junts. Perquè aquí tots sumem. I ho faig per aquesta mirada. Perquè cada dia puc veure com serà el futur. Perquè aquesta és la meva manera de canviar el món. Perquè aquí puc aprendre dels millors. Porque confían en nosotros. Perquè aquí neix l'esperança. Per a donar escalf i ajudar a vèncer la por. Per fer que la vida s'obri camí. Perquè no sabem fer d'una altra manera. Que per què ho fem? Ho fem per tu. Vall d'Hebron, amb tu.